Marcelí, sisplau, perquè hem d'anunciar qui és el guanyador del Premi Trajectòria, l'últim guardó de la nit de Castells que entreguem avui. I ens ho desvetllarà el següent vídeo. L'Helena Llagostera és un referent en el món dels castells perquè va començar en una època complicada per la dona en aquest món, als principis dels 80, però amb la seva perseverància va aconseguir triomfar descarregant el primer 3 de 9 que es va fer a Sant Fèlix amb la Colla de Joves. Jo vaig tindre el plaer de compartir el pis de 600 amb ella quan ningú sabia que havia de pujar i va pujar i vam triomfar. Llavors l'Helena seria aquell casteller que tota tècnica li agradaria tenir perquè sempre està disposada a pujar, a donar-ho tot per la colla i a donar el màxim pel món casteller. L'Helena Llagostera és un exemple per tota la colla, és un exemple per la manera de fer, la manera de viure els castells, i aquest exemple l'han portat cap a fora per ser un exemple al món casteller. És a dir, gran part del món casteller també s'hi reflexa amb ella perquè ha estat la primera dona cap de colla d'una colla gran i això fa que moltes dones que ara vulguin agafar responsabilitats s'atreveixin a fer aquest pas i vegin en l'Helena un model a seguir. A la vegada compaginar aquesta vida que ha portat l'Helena amb els castells amb tots els 4 nens que ha tingut, ara ja són 6, i sempre està amb la màxima implicació, no podem fer res més que agrair a la seva feina i a la seva implicació. Per mi, la meva mare és un suport a l'hora de fer castells perquè quan era petita em reservàvem només pel 2 i el Pilar i a mesura que vaig anar fent altres castells només volia pujar els que pujava ella per la confiança que et transmet. I a mesura que han anat passant els anys he anat compartint la posició amb ella, com per exemple pujar el 4 de 9 net i el 5 de 9 al seu costat, i és una experiència que molt poca gent pot viure. Per mi la meva mare és un referent al món dels castells. El premi a la trajectòria castellera que entreguem en aquesta 10a edició de la nit de Castells. El premi a la trajectòria castellera és per l'Helena Llagostera, per la contínua presència als castells de la Colla Joves des que era nena i haver estat la primera dona cap de colla d'una colla puntera. Espera que esteu tots junts, poseu-vos tots junts, farem una foto. Farem la fotografia amb l'Helena Llagostera i els altres guanyadors d'aquest Premi Trajectòria, una fotografia amb moltíssima història, moltíssima i moltíssima. Em sembla que et reclamen, Helena, em sembla que sí. Et demanem, Helena, no sé, si vols dir alguna cosa, si et vols adreçar... No tenim cap pregunta per tu, tenim un micròfon, sé que a l'Helena no li agrada massa. Helena Llagostera, Premi Trajectòria. Primer que tot voldria fer extensiu aquest premi a totes les dones castelleres que cada una des de la seva posició, des del seu lloc a la colla, han lluitat perquè avui en dia veure una dona dalt d'un castell sigui la cosa més normal del món. Llavors... Llavors, 3 agraïments. Primer, evidentment, i com no pot ser d'una altra manera, als meus pares, que dins amb el patiment han aguantat més de 30 anys, han tingut paciència més de 30 anys i els he d'agrair el regal que van fer un 31 de juliol pel meu aniversari, que era l'autorització a poder pujar als castells i a partir d'aquí començar tot aquest somni que ha estat pujar als castells i la meva gran afició. Després a la colla, que tot i ser una colla tradicional amb més de 200 anys d'història, va fer el pas de confiar en una dona, en una nena en aquell moment, per pujar als castells, puguem fer el primer 3 de 9, i quan parlo d'anys enrere voldria dir uns quants noms, com pot ser el Joan Maria Benet, pot ser el Ramon Barrufet, l'Àngel Ruiz, l'Angelet,
l'Isaac Rubio, el Jordi Balanyà, que són els que realment primer van confiar en mi, que em van donar el pas i que en aquell moment els tractaven de bojos perquè una nena pujava dalt d'un castell de 8, ja no parlem en castells de 9. I tercer agraïment al Dani i als nostres 6 fills, que la paciència que tenen a casa quan m'enfado pels castells, pels meus mals humors, i per poder compartir, sobretot amb les meves filles, pujar dalt d'un castell de 9, un 4 de 9 sense folre, un en cada costat, és una experiència, o la petita Anna o el Quim, quan els noto que pugen per darrere la meva esquena i s'hi tiren més amunt per coronar un castell. Són unes experiències brutals. Llavors, per acabar, si això fos una làmpara màgica, 3 desitjos, que la dona continuï avançant en el món dels castells, que encara tenim molt de camí per recórrer, i també en el món cultural i laboral, que segueixi avançant, que la colla jove sigui tractada d'igual a igual aquí a Valls, que no sempre, històricament, no sempre ho ha estat. I que Catalunya sigui avançant en pas ferm en un camí cap a la llibertat. Per tant, visca la colla joves, visca la dona castellera i visca Catalunya lliure. Helena Llagostera. Enhorabona. Felicitats. Gràcies, Helena, i gràcies a tots per haver-nos acompanyat.